No me acostumbro a entrar en baños de acceso público en Suiza y que siempre, o casi siempre, haya productos menstruales a mi disposición. Me llama tanto la atención que siempre les hago una foto. En algunos hasta hay pañales gratuitos. El otro día, al entrar en un baño de un centro médico en Suiza y ver un carrito con el gran surtido de productos menstruales de todo tipo, tampones grandes, tampones pequeños, salvaslips, compresas con y sin alas, no pude evitar pensar en cómo tener al alcance productos menstruales que son tan o más necesarios que el propio papel higiénico, algo que debería ser tan básico, tan de cajón y tan universal, es un verdadero privilegio para muchas, muchísimas mujeres de hoy en todo el mundo. Hace unos días, la periodista gazatí Bisan Oufda narraba en sus redes sociales lo que supone para las mujeres palestinas la falta de acceso a productos menstruales, tanto a nivel físico como a nivel emocional, porque a la hambruna, el dolor, la insalubridad, el desplazamiento forzoso y la pérdida que supone la aniquilación de un pueblo, se añade para las mujeres el incremento de riesgo de infecciones por carecer de acceso a productos de higiene íntima, a agua para lavarse o verse forzadas a recurrir a las pastillas anticonceptivas porque por no poder no pueden ni permitirse tener la regla. Como dirá nuestra entrevistada Nur en un episodio que todavía no ha salido, es cuestión de plantearse quién nos duele, por quién sentimos. En un año en el que se está cometiendo un genocidio frente al mundo y nuestra clase política no está haciendo nada porque nosotras, como ciudadanas y como feministas, no se lo estamos exigiendo lo suficiente, es difícil plantear un episodio feminista y debatir sobre avances en los derechos de las mujeres cuando ahora mismo nos tiemblan los cimientos de esta sociedad. Si ante una de las mayores vulneraciones de derechos humanos de la historia reciente no somos capaces de reaccionar como ciudadanas y como feministas, ¿de qué vale el feminismo? Y en otro orden de cosas, Safia Al-Adam, conocida en redes como hija de inmigrantes, ha empezado una campaña por la cual las mujeres catalanas con acceso a la tarjeta sanitaria que podrán beneficiarse de los productos menstruales gratuitos como la copa menstrual, bragas menstruales o la compresa reutilizable podrán donarlas a mujeres en situación administrativa irregular sin acceso a tarjeta sanitaria. Os animo a todas a participar y para ello podéis mandar un correo a hijadeinmigrantes@gmail.com con el asunto bragas menstruales o consultar sus redes sociales en Instagram y ahí lo explica todo. Kandinsky también empezó estudiando Derecho. I ara sí, si ens permeteu, farem l'episodi en català i avui comptem amb la Olímpia i la Mati, que realment són dues dones a les que admiro i amb les que he tingut la sort i el plaer de treballar. En el cas de l'Olímpia, vam compartir un estiu idíl·lic de precarietat i després, més tard, a París, mentre ella estudiava, feia el màster a la Paris School of Economics. Actualment coincidim al bus de tant en tant de canviar la feina i em posa al dia en la seva recerca en economia del comportament, treball i gènere. En el cas de la Mati, hi treballo actualment amb ella i aprenc sobre militància i realment és d'admirar el seu compromís amb la lluita feminista. I no em vull enrotllar més, benvingudes noies, i en primer lloc voldríem conèixer una mica com va ser el vostre despertar en el feminisme. I en el teu cas, Olímpia, que vas fer dels drets LGTBIQ+, i gènere, la teva recerca i el teu treball, i en el cas teu, Mati, doncs, que treballes en altres àmbits, però ets activista al col·lectiu feminista de Gràcia. Bueno, no sé, començo jo, Olímpia, estàs bé? Val, doncs bé. Doncs no, bueno, primer que de tot expressar que estic molt contenta por estar aquí, bueno, una mica nerviosa, això sí, però moltíssimes gràcies per la invitació, em ve molt de gust i això, que és un espai que m'agrada molt normalment sentir i doncs en aquest cas doncs, molt contenta de poder participar. Doncs jo en el meu cas, bueno, potser vaig arribar al feminisme, es podria dir potser que una mica tard a comparació amb altres militants, no? Perquè bueno, en realitat va ser quan vaig tornar de Mèxic. Bueno, jo soc francesa, vaig viure a Mèxic 5 anys i vaig tornar més o menys fa 5 anys. I llavors és cert que ja la meva vida era molt diferent i potser, doncs, bueno, jo era molt més jove i no tenia potser tota aquesta consciència i també, bueno, que és un país potser on encara en aquest moment, ara és bastant diferent, però encara en aquest moment, doncs, no es parlava gaire de feminisme, realment.
I res, doncs vaig arribar a Barcelona i vaig sentir vaig sentir el feminisme en companyes de feina, en amigues noves, i doncs va ser com en aquest moment que vaig pensar com que alguna cosa m'estic perdent perquè m'agrada molt però no m'estic enterant gaire, no? També va ser en aquest moment, més o menys el 2019, que va passar aquesta normativa nova de la baixa paternal de les mateixes setmanes o de la mateixa duració que la baixa maternal i tot això. Vaig dir, uau, que guai, això m'encanta, vull saber més d'això i tal. I doncs això va ser una mica com començar a interessar-me. Després, finalment, un amic, parlant d'això, va ser un amic que em va prestar un llibre que li havia prestat una amiga, que de fet el mateix llibre recomana o fa la demanda de prestar-se, que és un llibre de Leticia Dolera, que es diu Morder la manzana, si algú el vol llegir. I doncs llegint el llibre com que se'm va obrir aquesta caixa del feminisme i a partir d'aquest moment vaig dir, això ja m'estic reconeixent en moltes coses i primer potser com una sensació una mica de ràbia, de dir, clar, és que això a mi em passa, és que jo sento això, jo veig això, jo soc conscient d'això, només que no tenia les paraules abans per dir-ho, no? I doncs de dir que a partir d'aquest moment va ser com, vull llegir més, vull saber-ne més i vull començar a donar aquests missatges al meu voltant, no? I doncs ahir, les primeres potser com les primeres dificultats en trobar persones amb qui realment compartir tot aquest aprenentatge que una fa una mica de manera autònoma o sola, no? En aquest moment, quan realment no et dediques a això. I doncs finalment, fa una mica més d'un any, la decisió de buscar un col·lectiu una mica per trobar justament espais amb qui compartir això de manera segura i de manera carinyosa i amb calma i tranquil·litat i per això arribar a Feministes de Gràcia. Que important, no? És la xarxa de dones que tens al voltant per realment qüestionar-te quina és la nostra posició, la societat i de quina manera patim el patriarcat. I en el teu cas, Olímpia? Bueno, jo primer de tot em vull unir a les paraules d'agraïment, Marta. Jo crec que has posat les expectatives molt altes, almenys jo no sé si les compliré, però bueno, dit això, gràcies per, diré el mateix que la Mati, per crear aquesta mena d'espai segur digital en el qual podem expressar-nos amb tranquil·litat i que felicitats a les dues per la iniciativa en aquest sentit de tenir el podcast, que ja coneixia d'abans perquè, com has dit, Marta, abans treballàvem juntes i alguna cosa m'has anat mencionant durant aquest temps. Hi ha com dues preguntes que m'heu fet, no? Una, com va ser el meu despertar feminista en aquest sentit i com jo aplico la perspectiva, més que LGBT queer, diguem, part de la investigació que jo he fet a nivell de TFMs o temes de les que a dia d'avui porto. Jo crec hi ha una part que a mi sempre, jo crec, suposo per el tipus d'entorn on he crescut i pel tipus de llibres que vaig començar a llegir o allò que m'han donat molts pares, hi ha una part de com discurs polític present en aquest sentit. Llavors sempre he estat com fins a cert punt polititzada o interessada cap a certes lluites més que d'altres, podria dir-ho. Però jo crec que el punt d'inflexió més clau és en el moment en què jo m'adono que formo part de la comunitat LGBTI. Aleshores, va de la mà, perquè per mi és obvi, i no només la lluita feminista amb la lluita LGBTI, sinó tota una sèrie més de lluites antiracista, anticapacitista, per una igualtat econòmica, etcètera. M'estic deixant moltes, en soc conscient. Llavors, en el moment en què... O sigui, jo crec que hi ha un malestar, hi ha una existència estic veient una sèrie de desigualtats, estic vivint una sèrie de desigualtats que fins a cert punt pot sonar egoista, no? Que no ens adonem en el moment que les coses no comencen a passar per totes nosaltres i pel nostre cos. Llavors comencem a veure injust i ens costa més empatitzar amb aquelles desigualtats que potser no veiem tan clares. En un primer moment ja estic parlant que jo tenia 15, 14, 16 anys. Llavors, en el meu cas molt concret, va anar tot una mica de la mà, en el sentit en què comences a sentir-te, almenys va ser el meu cas, fora de la norma, per tant, d'alguna manera, per mi, per sortir d'aquesta norma va ser com, jo què puc fer? I vaig posar-me a llegir. Vaig posar-me a llegir autores feministes, vaig posar-me a llegir autors i autores queer. En aquest moment és quan ja no només
hi ha com una introducció a la part com teòrica en aquest sentit, sinó també hi ha una introducció a com s'apliquen tots aquests conceptes teòrics des d'una perspectiva més personal i en el moment en què poses el cos al mig, en el moment en què parles amb les teves amigues, amb els teus companys, amb el teu entorn, de tot això que t'està passant. Llavors, permet portar, diguem, la praxis i la teoria d'alguna manera de la mà. Crec que és una manera fins a cert punt que tinc romantitzada i molt maca d'endinsar-te en el que implica tot això, perquè també penso molt en la ràbia, no?, que comentava la Mati abans. Crec que és molt rellevant la ràbia, crec que té un potencial emancipador si es polititza com a desenvolupament polític molt rellevant. Però hi ha tota aquesta sinergia entre tota aquella part teòrica, tota aquella part més de vivència, simplement de posar el cos i posar les emocions i plasmar-ho i trobar-te amb les altres i amb els altres. Llavors, per mi va ser així, d'alguna manera, que vaig tenir la sort, jo crec, perquè és el que he dit abans, és una cosa molt maca de sentir, tot i estar patint certes situacions de discriminació, desigualtat, etc. Això, evidentment, no és romantitzable, ni maco, ni res, però sí trobar-te amb una teoria que t'està acollint, amb unes amigues, amb unes persones que estàs coneixent perquè simplement comparteixes aquesta etiqueta, aquest espai, aquest lloc concret, aquest sentiment, el comparteixes i, per tant, hi vius, hi penses i a partir d'allà et polititzes. I crec que és una sensació dintre del malestar genèric i del malestar vivencial molt maco, fins a cert punt. Llavors, permeteu-me no romantitzar-ho ni tampoc idealitzar-ho, però sí dir, bueno, dintre d'aquest batibull de malestars, de violències, de coses, de situacions desagradables, hi havia una esperança, i no només una esperança, sinó un entorn tendre i agradable amb el que jo personalment i les persones del meu entorn ens podíem acollir d'alguna manera. I jo tinc un dubte, i és que quan comences a iniciar-te en el moviment feminista, o sigui, en el meu cas també, sempre des de molt petita, diguéssim, m'he considerat feminista, però realment començar a llegir llibres i a reflexionar què implicava ser feminista en el meu dia a dia i en la meva relació amb els altres i així, doncs va venir bastant més tard, no? I sí que vaig notar en aquesta introducció cap al moviment que hi ha una mica com de fins i tot d'elitisme dintre del propi moviment, de quins llibres són més feministes que d'altres o quins llibres són considerats de culte i s'han de llegir segur i quins altres llibres són com massa mainstream i una bona feminista no llegiria aquells llibres, per exemple. O fins i tot quan et vols introduir en algun col·lectiu o fer activisme d'algun tipus, pots trobar com... Ai, m'escolto duplicada? No sé si vosaltres m'escolteu duplicada. No, no? No, ara bé. Vale, perdó, doncs ja està. Bueno, jo almenys em sentia a vegades com que podia ser jutjada per saber menys de la teoria o per no conèixer tal autora que se suposa que és superessencial en no sé quin tema i volia saber també com ho havíeu viscut vosaltres, tant des de la part de vista, des del punt de vista de l'activisme com des del punt de vista de la pròpia recerca més acadèmica, no?, del tema. Vols començar tu, Mati? No, endavant. Ara. Ostres, vale, la pregunta. O sigui, jo crec que hi ha diverses coses aquí. Jo crec, i crec que és una lògica que es repeteix en el nostre benvolgut sistema en el que vivim, que és que tothom té molt d'ego fins a cert punt i també a ningú li agrada acceptar que potser no en sap tant del que realment sap. Això passa en el món laboral, això passa en entorns familiars, això passa en qualsevol entorn. Aleshores, sí que és cert que, jo ho he viscut i estic seguríssima que jo ho he replicat perquè aquí ningú és una santa en aquest sentit i crec que és molt important reconèixer els propis errors i ser-ne conscient per no replicar-los més, Però que jo he dit, ho he pensat, he vist alguna persona, jo què sé, la meva cosina petita, potser no perquè és una persona molt propera a mi, però sí que he vist i em puc reconèixer a mi en això que estaves dient d'algú llegint un autor o una autora que dic, però que això és feminisme 101. I és molt injust, perquè és en plan, tu també has estat en aquesta posició perquè tu també has nascut en la mateixa situació, o sigui, en el mateix món on es repliquen les mateixes dinàmiques. Pots venir d'una cultura o d'una altra, d'una família amb més capital social o menys, d'un lloc o un entorn més escolat cap a l'esquerra o cap a la dreta, però al final l'inici que també és un viatge, vull dir, no és una qüestió que comenci i tinguis un curset o una senyalització de feminista i ja està. Jo crec que és molt més complex que això. Però el punt és que jo crec que sempre hi ha hagut com una lluita, sempre, i no sé fins a cert punt si mai deixarà d'haver-hi, una lluita d'egos que es poden donar en espais de militància. No necessàriament crec que només sigui una qüestió com d'ego en el sentit més masculí de la paraula, si volem pensar així. Vull dir, és una qüestió de John C. Mason, en tant que he llegit més, que també és fins a cert punt qüestionable aquesta frase, perquè
no sé jo si únicament la praxis feminista passa per haver llegit moltes autores, sinó també en plan com et relaciones tu amb el teu entorn. Però també sé que hi ha un cert punt que jo he agraït molt a moltes companyes meves, dones que admiro, companys meus que m'han dit aquí t'estàs equivocant. Vull dir, sense el punt de vista de l'ego, però les crítiques que són constructives, les crítiques de... O sigui, a mi m'ha passat molt de pensar que estic hipermega deconstruïda en certs àmbits i que soc, l'avantguàrdia de o l'avantguarda de X, després dic, bueno, doncs potser tot això no calia o potser tot això no era tant com jo pensava o perquè la vida canvia, dona moltíssimes voltes i al final crec que és una qüestió de no anar progressant, sinó anar tu trobant el lloc on et sents més còmode i intentant que els teus entorns propers, si pots, que siguin segurs per tu i segurs per les persones amb les que et relaciones, però també hi ha un punt de dir, vale, fins a quin punt jo puc continuar estirant com cap a aplicant aquesta perspectiva de gènere, aquesta perspectiva, etc. Perquè jo moltes vegades, o sigui, jo a la universitat, clar, em deia, no, perquè és que no sé per què aquesta persona no fa això, o per què no lluites més, o perquè, jo què sé, coses tan tontes com dir, per què ets una persona tan o per què ets una dona tan extremadament normativa i per què no tal. Bueno, és molt més complex que això, també. Crec que és molt rellevant per no penalitzar-te tu mateixa, perquè jo, per exemple, quan tenia, jo què sé, 17 anys, tenia tot aquest discurs de no, perquè el maquillatge, perquè tal, perquè replica rols, sí, vale, som superconscients, jo crec que en general tot és molt més complex del que realment pensem que és. Aleshores, sí, jo personalment he tingut aquestes actituds a nivell d'ego, de dir no, això tal, això no hauria de ser així, bla, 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 no sé coses, que en alguns casos potser tenia raó, en alguns casos podria haver estalviat coses, però també he agraït molt que m'hagin posat al meu lloc, en aquest sentit, t'estàs equivocant, estàs confosa, etc. Sí, i jo també vull dir que no cal començar pel llibre més difícil, o sigui que si realment t'estàs iniciant, agafa un llibre d'iniciació, perquè a mi em van regalar El segundo sexo de Simone de Beauvoir i és que no vaig entendre res, o sigui, començar parlant de les estructures de les aranyes, de com es relacionen les aranyes i potser es passa la tia 100 pàgines parlant de les aranyes i jo pensava, però que no entenc res i no me l'he pogut acabar fins ara, o sigui, potser ara me'l puc acabar, però... I també que hi ha un punt que si el teu no ha estat les lectures teòriques, doncs potser no han de ser les lectures teòriques en el feminisme. Exacte, i no passa res, vull dir, pot ser igual de feminista. O sigui, jo tinc moltes amigues, o sigui, jo estic pensant concretament en una de les meves millors amigues, que no és la persona més culta en sentit de capital cultural, que ha llegit 535 feministes en aquest sentit. Et faig una tesi doctoral sobre Bell Hooks, Emma Goldman i Simone de Beauvoir, però les pràctiques que té ella dia a dia i el recolzament que dona no només a les seves amigues, sinó a les dones del seu entorn. I, vull dir, el que fa ella quan es posa davant de certs conflictes és molt més feminista que el podria fer jo amb 6 doctorats en anàlisi de gènere, sincerament. Vull dir, llavors crec que és també trobar cadascú al seu lloc, en plan, vull dir, si el meu, a mi se'm dona bé això i estic més còmode amb això, doncs això. Si a mi se'm dona una altra cosa, doncs l'altre, i no passa absolutament res, i crec que és rellevant també, perquè si no és tota aquesta idea de hem de passar totes per el mateix xarro, però no estem queixant de que hem de passar totes per el mateix xarro, perquè hem de replicar el mateix en un altre lloc. Des del meu punt de vista no té sentit, però bueno. Perdó, que m'estic enredant moltíssim. No, superinteressant. Tu, Mati, com ho veus? Bueno, de fet, em serveix perfectament, o sigui, vull dir que és perfecte aquest últim comentari, perquè jo justament anava a dir això. No? Que lo típic, o sigui, em va passar exactament el mateix, que vaig llegir un llibre i llavors vaig pensar, bueno, en vull llegir més. I llavors, lo típic, no? Hola, Google, llibres feministes. I dius, i ara? O sigui, pressupost per tots aquests llibres no tinc. Llavors, bueno, primer com, no? Pensar una mica de ja més, és que no sé què llegir, no sé per on començar, no sé. I doncs justament volia dir això, no? Que jo crec que a l'inici potser, bueno, no sé si totes, però bueno, jo crec que per com estem educades per l'educació de gènere que tenim, no? I també per com és la societat simplement on es premia molt el coneixement, el ser molt teòric, el poder dir bueno, és que com diu tal persona en tal escrit o en tal llibre, que a mi mai no me'n recordo, la veritat, perquè penso, bueno, és que això l'he llegit en algun lloc i m'ha semblat molt interessant en algun article i error meu, la veritat que no he mirat de qui era l'article. No? Llavors, com que poquet a poquet també, jo crec que, i això, bueno, és la sort que tenim ara també amb les xarxes socials i els podcasts i tot això, no? Poquet a poquet com que he anat agafant
com referències de persones que en saben molt més que jo, no? I les típiques, doncs, per exemple, feministes que segueixo a Instagram, no? Que de cop et recomana un llibre. Així, recomano molt aquest llibre perquè parla de tal i tal i tal. I de pensar, ostres, doncs mira, em miraré si el puc trobar a Wallapop o a la biblioteca. I així jo crec que potser és una forma una mica més pràctica de trobar llibres sense caure en aquest hoyo negro de no sé què llegir. I llavors, això volia dir per una banda, i després l'altra cosa que també que em venia molt al cap és que jo crec que no, el feminisme, i ahir el mateix, una mica jo crec que per educació de gènere, no? Totes tenim doncs, aquest síndrome de l'impostora, no? De dir, bueno, no importa quants llibres m'hauré llegit o què faré, igualment mai no arribaré, no? A aquest feminisme que dic, vale, ara sí que l'estic fent superbé. Doncs no passarà simplement perquè tenim el patriarcat tan profundament en nosaltres que és molt difícil arribar, no, a un superfeminisme, però en aquest sentit també, al final, jo crec que a mi em va ajudar moltíssim la militància perquè vaig arribar a un grup en el que vaig veure que hi havia dones de qualsevol àmbit, algunes que treballaven molt en temes de feminisme, o sigui, que es dedicaven al feminisme en la seva vida fora de la militància, diguem, i llavors que evidentment en sabien moltíssim, portaven molt de temps al col·lectiu, ja tenien com un discurs molt construït i tal, i per altra banda també dones que arribaven una mica com jo, com més per la part pràctica de dir, bueno, jo vull fer coses i vull participar d'això i vull sentir a altres dones que les importa igual que a mi, però no tinc com tant coneixement, però bueno, perdó, i al final de veure que el feminisme no és coneixement, sinó és simplement creure molt en la causa feminista, no? I bueno, la causa feminista i totes les altres lluites que venen al voltant de la causa feminista, que evidentment està la de LGTBIQ+, i bueno, dissidències de gènere i moltes més que després en podem parlar, però jo crec que és això, no? Que va molt més enllà de les referències que puguem tenir. I com a tal, què implica militar? Perquè s'escolta molt, però realment què implica formar part, en aquest cas, del col·lectiu feminista de Gràcia? És a dir, cada quan us reuniu, què feu, com decidiu les accions? Pot entrar qualsevol? Hi ha una votació perquè la gent s'apunti? Com funciona? Ja, a veure, bueno, parlaré del col·lectiu de feministes de Gràcia. La veritat és que no en conec, bueno, en conec d'altres, però no he militat en cap altre, llavors parlaré d'aquest i després també parlaré, això jo crec que és important dir-ho, que si comencem a parlar una mica de feministes de Gràcia, dir que tot el que diré és en el meu nom, aquí no parlo en nom de feministes de Gràcia perquè tot ha de, normalment, evidentment, de passar per l'assemblea i doncs això és discurs de Mati, 100%. Molt bé. A veure, militar és molt, molt, molt bonic. L'activisme és molt bonic a nivell de militància, diguem, de carrer i autogestionada, no? Implica, jo crec que més que res, bueno, temps, és clar, tot i que tornem a lo mateix, realment no totes hi posem el mateix temps i no perquè tinguis més o menys temps, ets més o menys vàlida. No diguem que no va així, però és cert que finalment si vols poder fer realment accions i tal, doncs has de tenir una mica de temps, com a mínim per reunir-te un cop a la setmana, que és el que fem, hem fet 2 i 3 hores a la setmana en assemblea, no? En assemblea plenària. I després, jo crec que més enllà del temps, que és relatiu, sí que implica com una apertura molt gran, no? I sobretot com arribar amb el pensament de venir a aportar, però sobretot també aprendre molt i rebre molt. No rebre en el sentit de que vull que m'ajudin a aprendre o vull aprofitar-me d'això, no? Sinó
simplement com ser molt oberta a moltes posicions que segurament, igualment, sent feminista, evidentment des d'abans, no? Igualment són posicionaments que no t'havies ni plantejat, no? Potser, o lluites que no havies vist, i doncs és arribar una mica, i és cert que, bueno, que a l'inici és una mica abrumador, perquè es parlen de moltes coses en les assemblees i coses que potser ni tenies consciència que venia des del feminisme o que el feminisme tenia alguna cosa a veure amb això, no? Llavors, és això. I després, entrar al col·lectiu, doncs, en el cas de Feministes de Gràcia, simplement és enviar un mail i fem 3 acollides a l'any, o sigui que al mail et contestarem que la propera data d'acollida serà el X dia, que serà un dissabte, i doncs venir a l'acollida, entendre una mica com funciona el col·lectiu i després decidir si unir-se o no. I és l'únic que implica, no hi ha cap votació. Sí que és cert que hi ha algunes mesures d'antirepressió, perquè, com sabeu, l'any passat, de fet, és una cosa bastant comú que hi ha persones infiltrades de l'Estat en els col·lectius feministes i altres col·lectius autogestionats, i llavors sí que hi ha alguna mesura antirepre que hem d'aplicar, però més enllà d'això no fem cap ni entrevista, ni votació, ni res de tot això. I en el cas del col·lectiu de Feministes de Gràcia, és un grup autogestionat. Per la gent que no tingui molta noció del tema, què significa i què el diferencia d'altres grups col·lectius? Doncs autogestionat vol dir que som un col·lectiu totalment horitzontal i diguem que sense constitució legal. Llavors, en aquest cas, som un col·lectiu de dones que es reuneixen i que fan determinades accions, però no tenim cap lideratge ni persones que decideixin o tal. Tampoc no apliquem a cap subvenció, ni pública ni, evidentment, tampoc privada. I més enllà d'això, doncs, autogestionat és realment que les pròpies membres del col·lectiu gestionem el funcionament del nostre col·lectiu en la part, diguem, més operativa i emocional, que també ens toca fer aquesta gestió, evidentment, de que totes estiguem bé, i després en la part econòmica, que com qualsevol col·lectiu, segons quina acció de vegades pot demanar una mica de diners, i en aquest cas autogestionem l'ingressar diners, fem vermut a la plaça o aquest tipus de coses. Tenim igualment relació amb les institucions. No ens sentim representades com a tal en el nostre feminisme per les institucions, com a mínim per les que tenim actualment, però de moment jo crec que mai no hi ha hagut cap institució que ens hagi representat, i llavors per això és que realment fem la col·laboració mínima que s'ha de tenir en el cas de demanar accés a l'espai públic o quan es fan accions més d'autodefensa, de punt lila, etc. I sí que hem de tenir una mica de relació amb el districte i tal, però més enllà d'això, relació mínima amb les institucions i això, autogestió operativa i financera. Molt bé, moltes gràcies per aquesta masterclass de militància, que la segueixo de prop i realment hi dediques moltes hores, però sí que és veritat que des del primer dia em deies, no, cadascú posa els recursos que té i al final és anar sumant, que d'això es tracta. Molt bé, si voleu, passem ja a la part més de la recerca de l'Olímpia i per escalfar motors, que poder la nostra audiència no està molt ficada en l'àmbit de l'economia, a Olímpia et volíem preguntar què és l'economia feminista i de quina manera s'estudia l'economia. Vale. Jo crec que aquí hi ha com diverses coses. Una cosa és l'economia, l'altra és l'economia en perspectiva de gènere i l'altra és l'economia feminista. Llavors, l'economia... O sigui, és l'exemple que poso sempre que em fan aquesta pregunta.
tu imagina que tens una regressió, amb una sèrie de variables. Tu pots controlar, en termes econòmics, vol dir que tens en compte la variable de gènere. És a dir, normalment, tristament, perquè com les enquestes normalment no solen incluir identitats dissidents, que no siguin home o dona, però tu pots controlar per gènere, home o dona, persones no binàries, etc. Això és controlar per gènere. Per això, per mi, no és ni economia en perspectiva feminista, ni economia en perspectiva de gènere, ni economia feminista. Això és economia controlant per variable de gènere, com pots controlar també per ètnia i pots controlar per sou que tingui una persona. I això et pot donar diversos resultats. Abans potser no es controlava, de fet, l'altre dia una xerrada amb la Libertad González parlant de la Claudia Golding, ella mencionava, és una professora de la Universitat Pompeu Fabra, que recomano molt llegir la seva investigació, és molt interessant. Ella fa en perspectiva de gènere, perspectiva feminista, com tota la seva recerca, però el tema és que ella parlava de com quan ella feia el doctorat no s'estudiava no es tenien dades i no s'estudiava la trajectòria laboral de les dones perquè deien que les dones eren molt complicades, perquè tenien fills, perquè agafaven baixos, etc. I era més lineal, més fàcil d'estudiar la trajectòria dels homes. Jo crec que en el moment en què tu no només tens en compte la variable de gènere, sigui quin sigui, m'és igual, si no apliques una perspectiva de gènere és perquè la perspectiva ho inclou tot, és a dir, és transversal a les preguntes que tu t'estiguis fent. És a dir, és una cosa tan senzilla com si el model clàssic d'economia laboral, per exemple, d'especialització en el món laboral, de per què les dones treballen, es dediquen més a temes de cures que no pas els homes que s'especialitzen dins del món laboral. I tu dius, el resultat és aquest, simplement decideixen per preferències pròpies especialitzar-se en una cosa o en l'altra. Però tu fas la pregunta des d'una perspectiva, des d'una economia, sent una economista en perspectiva de gènere, diguem, dius, d'on venen aquestes preferències? Llavors comences a desgranar tot el concepte de, patriarcat, això limita les teves preferències i les condiciona per una qüestió que se'n diu socialització de gènere, que en tant que tu neixes i socialitzes com a dona, assumiràs que tens el rol i has d'assumir el rol de cures en el teu ambient, etc. Això és fer economia en perspectiva de gènere, i economia feminista jo crec que és donar un pas més enllà perquè llavors estàs assumint i estàs tenint una posició política al final. Que l'economia sempre és tenir una posició política, vull dir, perquè les bases dels models estadístics o matemàtics també poden ser en posicions polítiques, neoclàssiques, neoliberals, les que siguin, però són posicions polítiques. El tema és que fer l'economia feminista és no només preguntar-te per aquestes causes que estàvem mencionant abans, d'anar més enllà de simplement el que tu tinguis a les dades, sinó jo crec que és més en l'àmbit d'acció, és a dir, quines polítiques públiques serveixen per pal·liar aquesta desigualtat, perquè en tant que tu ets economista feminista, en aquest sentit, et sents adherit a aquesta etiqueta, tinguis vull dir, al final, de feminismes n'hi ha molts, en aquest sentit podem pensar-hi, no? O de preferències dins del tipus de feminisme podem trobar moltes, però al final és una qüestió de, no només com m'estic fent la pregunta, sinó per què considero que aquesta desigualtat que estic estudiant és rellevant, per què considero que s'ha d'estudiar precisament això, perquè al final és una posició política, prendre una decisió d'estudiar una cosa o d'estudiar una altra, i sobretot quines propostes li dono a una desigualtat que jo trobi als meus estudis. Crec que seria com la manera de definir-ho. Sí que és cert que, en general, si busques a Google una definició d'economia feminista, parlen de posar les cures al centre perquè al final és com el tema, perquè l'economia feminista, l'economia en perspectiva de gènere, neix en el moment en què es comença a parlar de bretxa de gènere a nivell laboral i llavors això va estrictament lligat a dir per què les dones abandonen el mercat laboral en aquest sentit? Doncs perquè hi ha una socialització, perquè hi ha tot el tema de cures, etc. No és només això, però hi ha un gran gruix de les demandes i la recerca que es fa que és en aquest àmbit, especialment en economia, no parlo d'altres disciplines. Llavors, clar, és normal que parlem de posar les cures al centre, o normal que parlem de cures i per això és tan rellevant el tema de les cures. Les cadenes globals de cuidados, que és un concepte que va desenvolupar l'economista feminista Amaya Pérez Orozco, que parla de com són que en Occident a dia d'avui s'ha externalitzat tot el servei de cures a persones dependents o a infants i són dones migrades de països del sud global que venen en una situació econòmica extremadament precària que normalment no solen tenir contractes laborals, ja no dignes, sinó contractes laborals reglats, i per això parlem de cadena global de cures en aquest sentit, perquè són elles les que venen a fer-se càrrec dels nostres dependents i dels nostres grans i dels nostres infants.
Per això en economia es parla sobretot de posar les cures, o sigui, de les cures en aquest sentit, perquè és com un dels primers temes que es va desenvolupar. Es poden parlar d'altres, evidentment, i la recerca i el camp, diguem, s'ha ampliat a molts altres, i precisament el xulo, per mi, el rellevant és que hi hagi sinergia entre aquests camps d'estudi, sociologia, economia, psicologia, però jo, a grans trets, més o menys la definiria així. També podríem agafar com definicions més acadèmiques, de què implica realment posar o no una variable, però com és una xerrada distesa, trobo que potser és la millor manera d'aproximar-se. Sí, moltes gràcies, perquè quan has parlat de regressió, dic, a tothom li estarà patant el cap ara mateix i controlar per variables. Però bueno, crec que ha quedat clar aquesta distinció i moltes gràcies perquè realment jo la desconeixia totalment i crec que és important, no? També això que deies, que l'economia també és política i realment és una llàstima que les institucions i especialment les universitats prenguin una posició en aquest respecte i, bueno, no vull dir noms, però... I que segueixin però sí que jo crec que no se'ns dona aquesta varietat, no?, de pensament crític envers els models econòmics i què implica cadascun d'ells i de quina manera ens veiem afectades, no?, com a dones. Sí, bueno, aquí és la lluita eterna i la discussió eterna de models heterodoxos, models ortodoxos. A qualsevol persona que estudia economia li recomano agafar una assignatura d'història econòmica, del pensament econòmic. Simplement això. Jo crec que és una cosa molt interessant, aprens moltíssim i veus i et queden coses molt clares. I a partir d'allà, cadascú que senti còmode amb l'etiqueta que es senti, però crec que és el més rellevant, o qualsevol persona que li interessi mitjanament d'això del que estem parlant, que busqui què és economia heterodoxa, què és economia ortodoxa, què passa amb això, quines implicacions té. Molt bona recomanació. O sigui, pot servir d'ajuda i queda tot molt quadrat en aquest sentit. No, jo, quan ha dit de la regressió, també m'he espantat perquè dic, que nosaltres també hem estudiat dret pur i sabem el que és per la gent que estudia... Bueno, hem estudiat dret i ADE i economia, no?, que tenim una mica de noció del que és una regressió, però jo he estat a punt de dir, és una línia recta. No, però és això, és molt fàcil d'explicar perquè, o sigui, crec que el que té molt de sentit explicar-ho des del control de variables. En plan, vull dir, en el moment que tu agafes una variable, ja està. Sí, vull dir, ho tinc molt desplegat, ho he explicat a molta gent, llavors, en plan, no em relaciono només amb economistes, Dios me libre de fer-ho. No, però després ja està, després ho he fet perfecte, però al principi dic, veuràs, que se viene. No, però superinteressant. I després, una de les preguntes que teníem és què és el wife effect? L'acting wife effect és la meva obsessió de l'últim any i pico. Bàsicament, a veure, jo vaig fer el màster en economia i psicologia, no? Llavors jo m'he dedicat a estudiar la relació que existeix, les sinergies que existeixen en economia i psicologia. Jo era hi ha un capítol del Simpson on tota la classe gira i li pregunten a Bart, en plan, digues la teva frase, i ell diu, multiplicat per 0, doncs jo era igual al meu màster, a la meva carrera, però what about gender effects? És a dir, què passa amb els efectes de gènere? Tota l'estona, constant. Perquè una noia té una obsessió, ja està, no passa res. Llavors el tema és, havíem de fer, per una assignatura havíem de fer un projecte de recerca i havíem de buscar un paper, un article, i llavors pensar com expandir aquesta investigació. Aquesta investigació, l'Acting Wife Effect, va ser publicat, no recordo ara els noms, sé que és Leonardo... començava per P, diria, però no me'n recordo els autors, que és una pena, ho hauria d'haver mirat. Però sé que està publicada a l'American Economic Review el 2009, diria. És un paper que bàsicament el que fa és estudiar les diferències que hi ha entre les dones casades i les dones solteres a l'hora de negociar i tenir actituds com de competició. Ho fan en un camp molt concret, utilitzant estudiants d'un màster, un MBA de management a Colúmbia, que llavors hi ha com tot un tema de selecció, vull dir, no és simplement agafes una mostra aleatòria d'homes i dones, perquè sabem que en general sol hi haver diferents nivells a nivell estadístic de si una dona competeix més que un home o no. Però el tema és que bàsicament ells veuen com els posen per parelles i ho explicaré de manera molt com vulgar en aquest sentit perquè no crec que ara mateix sigui el moment de posar-me a derivar equacions i entrar en temes que no crec que siguin rellevants. Però la idea és que les dones que estan casades competeixen a nivell estadístic significativament, és a dir, per tant la diferència és rellevant, molt més quan se les posa amb homes, independentment de si estan casats o solters, que aquelles dones que estan solteres. Llavors, les autores denominen aquest efecte l'acting wife, és a dir,
fer paper de dona o fer paper de casada, en aquest sentit, fer paper de casada perquè és acting wife effect, i parla de precisament, ostres, quines coses que no és només el fet de socialitzar com a dona, sinó totes aquestes categories socials que al final és l'estat civil, estar casat, solter, divorciat, el que sigui, tenen un efecte en el teu comportament. Però és que el que més interessant encara és que tenen un efecte en el teu comportament amb els altres. Per què? Perquè potser les dones que estan casades o que estan solteres competeixen igual, però el tema és quan les poses a les casades i les solteres amb un home competint amb aquest home o negociant amb aquest home, el seu comportament canviarà. Llavors, les autores desenvolupen tota aquesta, una idea molt profunda i a nivell matemàtica bastant important del mercat diguem, o sigui, parlen de mercat perquè són economistes i al final, bueno, tenim les eines que tenim. Parlen del mercat del dating lives, bàsicament, vull dir, com entra tot el tema del teu estatus civil a l'hora que tu senyalitzis una actitud o una altra. I al final, el punt principal, i això és una cosa que han fet aquest experiment, s'ha de replicar, s'ha de veure cap a on va tot això, però el punt al final és, evidentment, una dona soltera en tant que socialitza, o sigui, en tant que socialitza amb un home, no senyalitzarà una actitud extremadament agressiva en termes de negociar o de competir. Per què? Perquè sabrà que això davant d'un home estant ella soltera, i si és un home solter, potencialment més, seria l'explicació sociològica que hi trobaríem, la penalitza, evidentment, perquè no estàs complint el que s'espera de tu com a dona, en aquest sentit, perquè se't posa sota aquesta categoria de dona i, per tant, hi ha tota aquesta part de dominació entre homes i dones, etc. Llavors, jo estic obsessionada, des que vaig llegir aquell paper amb això, i vaig trobar-me la Marta un dia a un bus i li vaig explicar aquí el paper amb molt de detall perquè em sembla increïble. I, a més, de fet, és molt interessant perquè en el moment que tu llegeixes això i estàs una mica familiaritzada en perspectiva no heteronormativa, dius, ostres, vale, i què passa amb les dones lesbianes? Què passa amb les dones bisexuals? Vull dir, perquè crec que això pot ser molt interessant. Però, bueno, això, economistes pensant en regressions i en variables. Soc jo llegint aquest paper, però és molt interessant, és molt curiós, també és molt trist, perquè al final et fa preguntar-te de manera retòrica, perquè al final és evident el per què. Perquè tu, davant d'un home, quan estàs soltera, has de senyalitzar actituds que s'adhereixin més al que es considera socialment com a femení que no, i perquè això et penalitzarà. Totalment. I això passa absolutament en tots els àmbits. O sigui, Clar, passa quan fem una presentació i rebem més preguntes perquè se'ns qüestiona més pel fet que som dones, o quan tenim menys confiança en nosaltres mateixes per fer nosaltres les preguntes quan formem part de l'audiència, si és un home el que està parlant, i fins i tot passa a l'àmbit familiar i a l'àmbit de la parella i passa absolutament a tot arreu. O sigui que em sembla superinteressant i no en tenia ni idea. Així que, molt bé, moltes ganes que continuïs investigant sobre això i ens expliquis més en un parell d'anys. Perdona per tallar-te, però el que precisament em sembla més interessant és que no és només a mi que se'm qüestioni com a dona que jo hagi de socialitzar com a dona d'una manera, és que jo davant els homes, en tant que m'estic relacionant amb ells, en tant que m'atreuen, perquè aquí s'assumeix l'heterosexualitat en aquest paper, moltes assumpcions polítiques, però que òbviament que també crec que hi ha un punt en tant que tu, per molt identitat o sexualitat no heteronormativa que tinguis, també busques l'aprovació masculina, vull dir, perquè aquí no s'escapa ningú, crec que és molt més complex. Però el tema és molt interessant perquè és com t'afecta perquè està relacionat amb l'altre, perquè si tu estiguessis amb la teva companya que està casada o soltera, potser competeixes igual. I aquest és el punt, ostres, que canvia, i per això després fan experiment en grups d'homes, o sigui, mixtos, no mixtos, i les dones competeixen a nivells iguals quan estan entre dones, però quan entra un home en el grup competeixen i negocien molt menys. Doncs imagina't. No, només un exemple, que quan hi ha una reunió de dones i de sobte entra un home a la sala, tothom es calla i se l'escolta, ai, a veure què diu. Si amb aquestes petites coses que ens donem compte doncs es fa palesa, imaginem-nos amb tots aquests biaixos que no ens adonem i que passen i que canviem el nostre comportament inconscientment per l'energia que ens dona, per les expectatives que se'ns posen. Molt interessant.
Totalment. I bueno, noies, per anar acabant, us volia fer també una pregunta cap a les dues i que ens digueu com veieu vosaltres, ja que aquest era un episodi especial per 8M, com no. Llavors volíem saber com veieu vosaltres la manifestació del 8M aquest any especialment, per què creieu que exclou els homes o si creieu que els ha d'excloure o incloure o com us posicioneu al respecte d'això i també una crida general de per què totes ens hauríem d'adherir en aquesta vaga al 8M. O per què no, si creieu que no, el que vosaltres creieu. Sí, jo sincerament, en tant que ara no estic militant, crec que The Floor és per la Mati, perquè crec que les coses en aquest sentit hem de callar molt. El que està posant cos són elles, no nosaltres. Total. Bueno, sí, jo crec que l'opinió és bona de tothom des de la militància i des de la no militància, però bueno, si vols començo ja, sí. A veure, jo com la veig, home, jo crec que hi ha una cosa que de fet ja està generant bastant debat als moviments, justament als moviments feministes, però en general a tots els moviments socials, i és una mica la desmobilització social, no? I doncs això és una realitat. Nosaltres la veiem molt, és a dir, que jo crec que així com hi ha hagut anys, potser fa... Ostres, és que jo tampoc no ho tinc tant per la mà, però potser no pre-2000, no? Que hi havia, o pre-90, potser hi havia molta mobilització social, en general, i molta lluita social, i doncs ara, amb l'individualisme que vivim i segurament en part generat per les xarxes socials i això, però també segurament, al final per capitalisme, el consumisme i tot això, doncs com la veiem nosaltres, home, la veiem amb esperança de que sigui una mani multitudinària, però també amb una mica de veure com va, no? Per una banda, i no preocupades perquè jo crec que les dones surten al carrer com a mínim per la mani, però sí, amb una mica d'expectativa i no només la mani, sinó totes les altres accions que es fan aquest dia, perquè la mani, és fàcil anar a la mani, entre cometes, no? És fàcil, això potser és un comentari molt capacitista i fins i tot molt classista, jo crec, per fer una mica d'autocrítica. Però, entre cometes, diguem que entre nosaltres, anar a la mani, és com l'acció que tenim més per la mà, no? Ara, tot el dia, en realitat, es fan accions, no? I llavors, en aquest cas, així una mica també el tema de la vaga laboral, no? Que al final fer vaga no només és dir no vinc a la feina perquè no estic d'acord amb el sistema patriarcat i perquè vull reivindicar això, no? I reivindicar-lo i també agrair una mica tota la feina dels sindicats que fan aquesta vaga, no? No només això, sinó, és a més, poder fer tot un dia de lluita, no? I doncs, per aquesta banda. Després, sobre la vaga laboral, no vull com estendre-me molt perquè jo crec que hi ha moltes posicions i molts posicionaments vàlids tant a favor com en contra i llavors, i a més que a Femis no tenim com a tal un consens, llavors ahí sí que ho deixo una mica més com a individualitat i a investigar una mica si per a cadascuna a nivell individual és una eina de lluita social o no ho és, no? Però jo només dir que està convocada i que, si la fas, doncs, participes del moviment feminista per un dia, no? I per un dia i tota l'altra lluita que puguis fer a altres àmbits que no només és la militància feminista, sinó que el feminisme pot ser a molts àmbits. El tema de mixta o no mixta, jo crec que intento respondre com superbreu i després ja direu què en penseu, però primer dir que no només hi ha un bloc, o sigui, hi ha un bloc no mixta i això s'ha de respectar i és així. Però sí que hi ha un bloc mixta i doncs qualsevol home cisgènere que es consideri feminista i tingui moltes ganes de
a posar-se per la causa feminista per un dia que és el 8M, doncs benvingut al bloc mixta. Però, evidentment, el bloc no mixta jo crec que s'ha de respectar. Per què hi ha un bloc no mixta? Doncs, principalment és per constituir un espai segur i un espai segur jo crec que no només vol dir respectar la violència, que esperem que no passi, vull dir que esperem no arribar en una manifestació de 8M a violència física de part d'un home en la part no mixta, no? Només faltaria. Però jo crec que un espai segur també és un espai al que simplement no tenim aquesta influència de l'actitud masculina que totes coneixem i que, de fet, justament estàvem parlant d'això, no? I de la normativitat i de com tenim tan integrat que si hi ha un home, doncs, si una mica, té més protagonisme, parla més, segurament té actituds que a nosaltres, doncs, no ens fan sentir tan còmodes i, doncs, simplement és perquè totes les companyes puguem anar en un espai en el que ens sentim entre nosaltres per un momentet sense doncs, aquesta influència masculina. I més enllà d'això, que si hi ha homes que efectivament volen ser feministes, doncs es pot ser feminista sense anar a la mani del 8M, es pot ser feminista de moltíssimes maneres, jo crec que dona per un altre capítol del podcast, i doncs això, no cal venir a la mani dient ja, però jo també soc feminista, doncs fantàstic, allà està el bloc mixt i endavant. Sí, sigues feminista els 364 altres dies de l'any, perquè jo també vaig tenir com sentiments trobats amb el propi episodi de dir, ostres, està bé que el fem, però realment, nosaltres sí que intentem ser una mica coherents amb tota la temporada, no només amb el 8M, però sí que per exemple, l'altre dia segueixo a una historiadora de l'art que es diu Eugenia Tenenbaum, que us la recomano molt, que fa perspectiva feminista també, i va dir que li agradaria treballar durant l'any més enllà del mes de novembre i més enllà del mes de març. I té tota la raó del món. O sigui, sembla que com que quan ets dona i si a sobre treballes en perspectiva feminista només et pots treballar fent divulgació i fent conferències els mesos de novembre i els mesos de març. I és com, aviam, la resta de l'any existim, tenim coses a dir, doneu-nos l'espai també, no? Bueno. I després volia explicar una anècdota i és que jo vaig fer un procés de selecció una vegada en el 8M i va ser com... Jo ja sabia que jo allà no volia estar, però igualment durant l'entrevista em van felicitar per ser com una dona treballadora que el dia del 8M havia decidit anar a fer el procés de selecció i que orgulloses havíem d'estar totes perquè estàvem treballant en el 8M. I jo com... Aquí no és, adiós. Sí, exacte. Va ser bastant curiós. I ja està, només volia explicar aquesta anècdota. Molt bé, doncs si us sembla ho deixem aquí. Crec que ha sigut un episodi molt interessant. Jo personalment he après molt. Moltíssimes gràcies, noies. La veritat ha sigut un plaer. I res més. I jo crec que per acabar voldríem llegir un tuit de l'Olímpia que recomanem seguir-la a Twitter i també té Medium, on té on té sentiments. L'Olímpia és una persona que té sentiments i necessita escriure. Ja està. Això així. Però és una altra faceta del tema que és molt interessant. I res, i el tuit diu: yo solo sé que el día que me dijeron que cuando hablaba de mis amigas parecía que estaba enamorada de ellas, supe que había entendido de qué iba el amor. I crec que no pot resumir millor aquest episodi. Moltes gràcies, noies. Preciós. Moltes gràcies. Gràcies per tot. Gràcies, de veritat.